La mediació és un projecte de centre orientat a la resolució de possibles conflictes entre alumnes. El servei de mediació compta amb la dedicació d'un equip de voluntaris de quart d'ESO, que, coordinats per una professora de l'institut, rebem una formació prèvia que ens permet intervenir en la prevenció i resolució de conflictes. Els mediadors presentem als nostres companys el sentit de la mediació i els aspectes que la caracteritzen: voluntarietat, confidencialitat i respecte. També els expliquem que acudint a un equip de mediadors trobaran l'espai, l'escolta i el suport per ajudar-los a resoldre el conflicte que puguin tenir amb algun altre company. A més, als mediadors els proposem breus reflexions sobre gestió emocional, empatia o altres temes d'interrelació personal. Finalment, cada curs preparem i editem un vídeo sobre algun d'aquests aspectes. I així, el nostre servei compta ja amb un bon fons de material propi, que es pot consultar també a la pàgina web del centre. Entre tots treballem per una bona convivència.